amb el tortell de Reis el que intentem aconseguir és un tortell molt agradable en boca, textura molt suau, mantenint la tradició, si un brioix, les fruites confitades, però que no sigui extremadament dolç. Som conscients que la gent vol menjar un tortell de Reis perquè és la tradició, llavors el que intentem és equilibrar-lo molt amb sucres, donar una textura agradable, que sigui molt flonjo i sobretot amb matèria prima molt bona. Tot el que fem, des de trencar els ous fins a pesar la farina, fins que acabem el tortell, és tot un procés manual que realitzem un tortell a tortell, no hi ha altra manera, fermentem, coem, tot fet al dia, per això ens passem tota la nit aquí. Jo vull amb tapa perquè el congelador no sigui això.